aquesta posició ha buscat això, ha buscat la participació d'aquestes homes, la comunitat humana d'aquestes dones, la participació directa dels homes, la participació comunitària, l'intercanvi, l'experiència. Nosaltres fem la fet comptant amb una tribuna, una cosa que és tribuna de l'estat, i és comptant amb una comptant amb els professionals, que són professionals, però estem cada dia parlant del territori i que algunes vegades m'ha sentit a dir que entre els altres, a les vegades, parlant del territori, no havia tingut l'oportunitat de conèixer el territori. Que venían y acumulaban un historial de intervención puntual y a corto y corto plazo, con recursos insuficientes y con una percepción de desgobierno y de desajuste de los centros donde se trataban los pacientes. Había un fuerte componente de recelos y de expectación. Los que empezamos a trabajar en el proceso fue una de las primeras indicadoras que empezamos a la mesa de trabajo. De cada territori comporta que a vegades aquest treball transversal sigui difícil, no?, d'assolir, i en aquest sentit entenem que s'interpretava aquesta necessitat de tenir uns criteris comuns per facilitar la transversalitat, no? Finalment, una altra idea és la qüestió de que a vegades, doncs, hi ha una manca de visió global, no?, dels diferents projectes, degut una mica al que comentava fa un moment, no? Que per tal de, o sigui, el fet de treballar en un territori concret i determinat i la dinàmica que un mateix, doncs, segueix en el seu dia a dia, doncs, de vegades fa que un se centri molt en les tasques concretes a desenvolupar i es perdi aquesta visió global que és una mica el que es busca amb la transversalitat. No? Thank you.
Gracias.